Soc el Marc. Me dic Víctor Peig. Me dic Àlex. Tinc 16 anys i estic estudiant un grau mitjà d'olis d'oliva i vins a l'Escola Agrària de Gandesa. Els motius que m'han portat a escollir aquest grau és que a la meva família sempre ens hem dedicat al món de la pagesia. A casa som pagesos i com vaig veure que van vindre a l'institut a presentar, doncs me va agradar molt i em vaig apuntar. Tinc un celler familiar a casa i vaig decidir provar-ho i vaig veure que m'agradava molt. I és un grau que vaig trobar molt interessant perquè ja que toquem tant el tema d'aula com el tema de camp i el celler i el molí, tot bastant genèric. Fem pràctiques al celler, jo treballo. Al celler que vaig fer pràctiques m'he quedat a treballar a l'estiu i algun dia que em necessiten. El que més m'ha après és enologia, perquè és el que menys toquem a casa, que quasi sol toquem terra. Crec que és molt interessant poder-ho desenvolupar, així com millorar les nostres explotacions agrícoles a casa. Els meus plans de futur són ara acabar el grau mitjà, que és el grau superior, aquí a la mateixa escola, i en un futur acabar obrint el meu celler al meu poble i treballar a les meves terres. A l'acabar el grau, anar a Tarragona a estudiar enologia, en un futur pròxim anar a treballar al celler de casa com a enòleg. Nosaltres som un sector que donem aliments a gent que ho necessita i és una feina que requereix de molt de treball i estic molt orgullós de tot això.